fonda o t'enviarem a l'home del sac. Em deien mon pare i ma mare quan era petita i no em portava bé. Quin patiment amb aquest home que mai no vaig conèixer. I mira que ho era, de dolenta. L'home del sac. No me sembla res, Jo crec que no existeix, Jo crec que no existeix i que són són nines que se porten malament. Sí. Raten els nins. Un home que va amb un sac i si veu que algun nin que va tot sol se fica en el sac i se'n va. Això diuen els pares, perquè vagin amb ells. L'home del sac. És un dic xerrar, però alguns pics és un dic xerrar, però no sé qui és. Jo tampoc. Papà Noel. Sí? Sí, perquè un sac. Carlos, no dices barbaridad. Pues l'he vista por una película que roba nins. Els posa dins el seu sac, roba nins, els posa dins el seu sac i no sé què fa amb ells. Perquè me la van engegar. Com els sobres són banalots, però diuen, no, fot aquí, però són banalots, els sobres. Que no va acabar amb un sac? Jo m'apareix que un matasuegres era que un pare té una suegra i fa matasuegres. Això m'ho pensava jo. Pot ser que t'hagis portat molt malament i no vulguin que ho tornis a fer o diguis una paraulota, com tu. I n'hi ha moltes coses que no els agraden a les mares i diuen cridar a la policia o alguna cosa, però és perquè no ho tornis a fer. Jo ja no li faig cas perquè ja m'ho han dit moltes vegades. A mi l'home del sac i la bruixa no em fan por. Ni a mi tampoc. I a més ho diuen perquè ens porten bé. No mata. Les sacos no fascina. Sí. És que no existeixen. No. Bueno, la policia sí. I n'hi ha moltes coses que existeixen. Pues creiem que no existeix, no? Sí.